L'inici de l'escola de formació Guillem Agulló al Ripollès s'ha decidit suspendre. La temàtica era la societat civil davant l'amenaça de l'extrema dreta i des d'Òmnium Ripollès han decidit no celebrar-ho. El motiu ha estat la presència de membres d'aquesta ideologia a la sala en referència a la portaveu d'Aliança Catalana al municipi, Sílvia Oriols. Una decisió que admeten que és política i que s'ha consensuat amb la mateixa família de Guillem Agulló, militant independentista mort en mans de grups d'ultradreta el 1993. Això no era un acte, una xerrada simple, era una sessió formativa en la que creiem que aquesta presència de persones vinculades a ideologies d'extrema dreta i xenòfobes no era adequada per un acte del perfil d'aquest tipus, que, com diem, no era una conferència, sinó un curs de formació. Per tant, en la decisió que pren l'escola Guillem Agulló, Òmnium i l'entitat coorganitzadora, Unitat contra el Feixisme i el Racisme, l'argument és aquest, és una decisió política, no partidista, però sí política, de traslladar d'alguna manera a la societat civil el que està passant ja en altres àmbits de la política, com l'àmbit de política municipal. Des de la seva banda, Oriols ha penjat un vídeo a les xarxes on assegura que va rebre una invitació i una confirmació d'inscripció i considera surrealista la situació viscuda. Ja vinc, m'inscric i al cap d'uns dies rebo un segon correu electrònic en què se m'agraeix la inscripció i en què se'm recorda la data i l'hora en què es faran aquestes xerrades. I el dia convingut, doncs, vaig al lloc on suposadament s'ha de fer. I la meva sorpresa és que no hi ha cap xerrada, sinó que els organitzadors es dediquen a assenyalar-me davant de la resta d'assistents, dient-me que jo sóc l'extrema dreta i que anulen la xerrada perquè jo he gosat entrar dins la sala on volíem fer-la. No? És surrealista. La jornada formativa era per desxifrar l'extrema dreta del segle XXI. El seu responsable assegura que poc té a veure amb com era aquest moviment al segle XX. L'ultradreta del segle XXI té molt poc a veure amb l'ultradreta i l'extrema dreta i el feixisme dels anys 30, per exemple, que és un fenomen polític totalment diferent, amb dinàmiques pròpies, que no s'oposa als sistemes democràtics, sinó que més aviat es mou com peix a l'aigua dins dels sistemes democràtics. El que s'oposa és a la democràcia liberal, els elements liberals de la democràcia que vivim actualment, i per tant aquest serà l'argument principal, intentar desxifrar aquest nou fenomen polític que té poc a veure amb Mussolini, té poc a veure amb Franco, té poc a veure amb Hitler, té més a veure amb dinàmiques pròpies del segle XXI. Per ara, Òmnium contempla seguir amb la resta de formacions previstes al Ripollès seguint aquest cap de setmana i el següent.